Una missió impossible, així és com descriuen els usuaris i intentar fer gestions amb la DGT. L'experiència és nefasta, bueno, és nefasta, és que no, no, no donen servei a aquesta gent, però cap, cap tipus de servei. La pàgina web està col·lapsada, et diu que no hi ha horaris. La pàgina web a vegades se queda travada, no funciona bé, cuando vengo aquí me dice no, tienes que usar internet para, per hacer las gestiones. Desesperació pel mal funcionament tecnològic que passa a frustració en arribar a l'oficina física. Vinc d'Holanda amb el seu cotxe, l'intentem matricular aquí, venim aquí i faig unes matrícules provisionals, que són dos mesos de duració. Total, que fa deu dies que m'ha expirat la matrícula provisional i amb vos em parla la Guàrdia Civil i em diu que, que jo tinc els, els, els pantallazos com, com provo, dient que no hi ha cites, que és que no és una cosa meva. Eh, em posen en 1.500 euros de multa per anar amb unes plaques eh, accedides. I ara vinc aquí a presentar un recurs, però bueno, segurament aquest recurs quedarà en segurament no, no m'arregalaran el que jo estic demanant sancions econòmiques que a uns ja els toca recórrer i que d'altres temen que n'hi posin. Intentando hace ya tres meses de cambiar la residencia fiscal a un coche, claro, prevé una multa si, si la persona que la dueña del coche se muda y cambia residencia y no cambia residencia al coche, sigue pagando el impuesto de matriculación al a l'Ajuntament equivocat, pues, en una multa. En alguns casos, l'espera per a ser atès arriba fins als quatre mesos.